Aquella mort afamada en les esperes, i aquella nit eterna sense albades, i aquell goig tot marcit sense florides, i aquell cel que no era cel ni era clariana, i aquell sofrir fuetejat per amenaces, i aquells fantasmes de germans, ossos i conques, i aquella fúria de matar teoritzada, i aquell jazz mal compartit, orfe de besos, i aquella fam guiant l'instint dins la desferra, i aquell fred i aquella por, i aquell malson de les anyades, i aquella mort, sempre la mort, lletja i ferotge. I dins del cor, arraulit com un ocell, el dematí de la cançó i de l'esperança.